he signat el reconeixement del deute i, per tant, del dret a les resolucions 501. Estem parlant de 40 milions d'euros i estem parlant de 5.500 ajudes que a data d'avui ja tenen el mateix reconeixement i la mateixa seguretat jurídica que els 240 milions anteriors que estaven reconeguts per la llei de ports. Per tant, donem solució i seguretat jurídica a unes resolucions que se van aprovar en setembre de l'any 2012. En un any i mig haurem resolt una problemàtica tan greu que afecta a més de 50.000 famílies en tota la Comunitat Valenciana, que no és un favor ni demanem perdó, és un dret, és el seu dret a cobrar aquestes ajudes, perquè és un dret que se'ls ha tingut que reconèixer, perquè són gent que de bona fe un dia van decidir comprar, alquilar una vivenda protegida, que van quedar atrapats per la nefasta gestió, i vull dir-ho, del govern anterior, una nefasta gestió. Algunes persones han sigut desnonades. He rebut missatges de gent que ha cobrat recentment que m'ha dit afortunadament que he cobrat ja perquè m'anaven a desnonar. I per tant, davant la situació de crisi econòmica, la situació d'atur que també pateixen les famílies que estan afectades per aquests impagaments, tenim que donar una resposta ràpida, una resposta eficient i una resposta prudent i transparent.